Ma tutta la realtà, tutto il 50 al mondo devono ottenere milioni da milioni. Illes de plàstic van creixent i creixent de forma descontrolada als oceans. Els efectes del canvi climàtic són esdeveniments arreu del planeta. Cada vegada més espècies en perill d'extinció. I nosaltres tenim clar que volem viure en un món millor, on les valls, els mars i els boscos siguin nous. No cal perdre l'esperança, està a les vostres mans. Junts podem salvar aquest món meravellós. Thank you.
La següent cançó va sobre un nen sol i com descriu el món al seu voltant. Tot el que veu, com nota l'escalfor al sol, com pot percebre la bellesa del món. És feliç, però s'imagina com de meravellós seria poder escoltar la gent cantar. I això és el que nosaltres podem fer, cantar. Hem de sentir-nos afortunats per poder cantar i escoltar. Però una nena o un nen sord podria entendre alguna cosa del significat d'aquesta cançó? Doncs sí,